vaig començar el 8 d'abril, pues ja porto 10 mesos ja a la Síria tenim que començar, de 6 a 2, i fem 3 tipus de feines. Fem trasbases de llantes, polim les llantes també i fem trasbases de kits. Són com si fossin treballadors de Màxim, de tu a tu, de tots i molt bon companyerisme. Hem de, per tant, optimitzar els nostres recursos propis allà on és el nostre cor del negoci, que és la fabricació de llantes pròpiament, i per tant destinem aquelles tasques auxiliars amb instruments o amb empreses o entitats de fora per poder complementar la nostra tasca. Surt, per tant, la possibilitat de fer aquest enclavament amb Empans, una entitat amb la qual ens havíem col·laborat, amb la qual també d'aquesta manera ens impliquem amb el territori i està plenament en línia amb els valors de la companyia i amb el nostre codi ètic. Per tant, és un negoci o és un tracte que ha de funcionar. Inicialment no ha estat fàcil, però amb el temps, amb els mesos, amb la implicació dels equips, dels nois, dels nostres operaris, jo crec que en aquests moments estem molt bé, estem funcionant molt bé, estem molt contents i esperem que això pugui continuar.